conte de la caputxeta vermella? Jo no sé massa explicar contes, però a veure si em surt d'aquest, Una vegada era la caputxeta blava que anava per un camí de ciutat, anar caminant, Ai, vermella, és veritat que era vermella, no? Tenim la caputxeta vermella que anava per un camí de ciutat, allà a Barcelona anava per un camí de ciutat, No anava per... Ah, per un bosc anava. Molt bé, doncs tenim la caputxeta lila que anava per aquell camí de bosc, anar caminant... No, encara que era un camí de bosc. Ah, era vermell, és veritat, és que avui la memòria... La caputxeta vermella tenim això d'entrada, que anava per un bosc caminant i portava, doncs, jo que és un parell de guitarres i un banjo i una bateria aquí a casa de la seva... Portava un cistell i dintre el cistell hi portava unes quantes granotes, uns gripaus, Què hi portava dintre el cistell? Mató, molt bé, doncs hi portava mató. I el portava... No hi portava mató? Ah, menjar. Doncs vinga, tenim la caputxeta vermella que anava per un camí del bosc portant menjar i portava el cistell damunt del cap, sabeu? Allò fent equilibri, portava el cistell damunt del cap. No portava el cistell damunt del cap? El braç, d'acord, doncs el portava al braç, I anava, si portava el cistell del braç, anava a casa de la seva tieta que vivia allà a Barcelona, allà a barri de Sants. La iaia, sí, la iaia. Molt bé, tenim la caputxeta vermella que anava per un camí de bosc portat un cistell a casa de la seva iaia, un cistell de menjar, Allò que al mig del camí es troba un elefant, allò un elefant d'aquells del zoo. Un llop, és que no sé com em vaig jo. Es troba un llop i li diu, hola llop, què tal, com estàs? Vinga, anem aquí a jugar una partida de ping-pong. No li diu això? Ja me'n recordo, li diu, escolta'm llop, mira. O sigui que la caputxeta agafa el camí més curt, el llop agafa el camí més llarg. La caputxeta agafa el camí més llarg i el llop agafa el camí més curt. Allò que el llop arriba a casa de la tieta, de la iaia, truca a la porta, ding-dong, un timbre aquests moderns d'avui en dia, bo. Truca a la porta. Passi. Entra el llop, hola iaia, què tal? Petons, abraçades, feia molt temps que no es veia, hola iaia, què tal? Se la menja, i vet aquí, nois i noies, que la iaia es menja el llop. El llop es menja la iaia, o la tanca dintre un armari. Agafa la iaia, la tanca dintre un armari, el llop es disfressa de iaia i es posa dintre el llit. Arriba la caputxeta, truca a la porta, passi. Entra la caputxeta i diu, hola, escolta'm, llop, per què t'has disfressat de iaia? No? I diu, quins ulls més grans que tens? I diu, és perquè estic fart de veure el vídeo i l'ordinador i tot això ja se m'han inflat els ulls. No? Per veure'n millor. I quines orelles tens? Si són per... I quines dents més llargues que tens o més grans que tens? I la caputxeta es menja el llop. El llop es menja la caputxeta. Per allà el saben, a veure. I aleshores arriben, qui arriba? I què van fer els caçadors? Maten el llop, la caputxeta queda lliure, obren l'armari, no? I qui surt de l'armari?